Avui a Ràdio Comerç tenim a l'Agnès Cabot, assessora de la tinenta d'alcaldia en temes de feminismes i LGTBI. Agnès, benvinguda en aquest dia tan especial per totes nosaltres. Bon dia, moltes gràcies. Benvinguda també. Gràcies a tu per ser aquí. Comencem, entrem ja en matèria. Què representa per un govern d'una ciutat com Barcelona el fet de que des del consistori s'hagi fet bandera del feminisme i de la commemoració del 8M? Què tradueix tot això a la població? Sí, mira, per nosaltres el dia 8 de març és un dia molt especial perquè és un dia, primer, en el que fem un reconeixement i commemorem tota la feina i tota la trajectòria de les nostres antecessores, gràcies a les quals hem pogut aconseguir molts dels drets dels que ara podem gaudir com a dones i que gràcies també a la força del moviment feminista ens va permetre a nosaltres poder entrar a la institució amb un projecte polític feminista. Al final, les institucions van darrere dels moviments socials i ha estat gràcies a la força d'aquest moviment feminista gràcies al que nosaltres podem estar aquí amb aquesta proposta política. D'altra banda, també és un dia en el que fem una reivindicació de que cal continuar treballant, de que malgrat hem avançat i molt, som molt optimistes i molt positives en aquest sentit, però cal continuar treballant perquè és evident que hi ha molts àmbits de la societat en les que continuen existint desigualtats de gènere i en les que les dones continuem estant infrarepresentades, en les que les dones tenen dificultats per accedir a determinats sectors professionals, a determinats llocs de comandament. Les dones continuen assumint gran part de les tasques de cura i amb tot el que això implica a nivell de projecte professional i a nivell social. Per tant, nosaltres també reivindiquem que cal continuar treballant i que hem d'estar totes en la lluita encara per poder continuar avançant en aquest sentit. Malgrat tota aquesta enorme tasca que encara queda per fer, heu vist que a nivell de feminisme i de reconeixement, coneixement, informació, apoderament, ha canviat la situació a Barcelona durant aquests últims anys? Quina valoració en podríeu fer? Sí, nosaltres pensem que sí i pensem també, i torno una mica al que comentava abans, que ha estat gràcies a tota la lluita del moviment feminista, les vagues feministes, el moviment del Me Too, ens ha permès que el feminisme passi a entendre's com una qüestió de drets, com una qüestió global, com una qüestió que afecta les dones però que també afecta el conjunt de la societat i que per tant hem d'estar tots i totes en aquesta lluita. Què reflexa la campanya d'enguany? Reflecteix també una mica de tota aquesta reflexió que ara ens feies i de quina manera ho heu volgut comunicar també a la ciutat? Sí, aquí jo et diria, d'una banda, que diferenciaria el tema de la imatge, que hem volgut fer una imatge que, si heu vist, és un calendari del mes de març en el que cada dia hi ha una dona diferent i aquí volíem mostrar que les dones som diverses i que hi ha molts temes que ens afecten i que vivim en el dia a dia i per això en cada dia hi ha una dona diferent. Doncs hi ha unes dones teixint, hi ha una dona que està amb la seva criatura, hi ha una dona que està fent la seva feina. Són tot de temes que afecten a les dones i que volem posar en valor i destaca el 8 de març. Amb això el que volem és mostrar d'una banda la diversitat de les dones i que el feminisme és una cosa de totes i per totes i d'altra banda també reivindicar que les polítiques feministes i que el feminisme, més enllà del 8 de març, s'han de fer cada dia de l'any. D'altra banda, també, aquí el tema de la campanya del 8 de març, que jo diria que més que el tema d'aquest any és una mica el tema del nostre projecte polític, que és un projecte polític que ha volgut posar el tema de l'economia, el tema de les desigualtats de classe al centre i creuar-ho amb el tema de gènere. Sent molt conscients que no totes les dones tenim les mateixes oportunitats per accedir a determinats llocs i a determinats espais i per tant aquí reivindicar això que totes hem de poder tenir igualtat de condicions per poder accedir als llocs. És a dir, a nosaltres, més enllà de que les dones puguin accedir a determinats càrrecs de comandament, per exemple, a un càrrec de comandament en una empresa elèctrica, no ens serveix de res si des de les empreses elèctriques es continua tallant la llum a famílies vulnerables. A nosaltres el que volem és que totes les dones podem accedir puguem tenir les mateixes oportunitats. I tot això
quines accions concretes heu estat duent a terme des de l'Ajuntament en l'àmbit feminista, per començar, per veure com aquesta campanya també es tradueix a nivell més executiu, i després també parlarem una mica de comerç, que per això som aquí, però primer en termes més de feminisme, tota aquesta reflexió que ara feies, de quina manera l'heu aterrat i de quina manera està impactant també en la població de Barcelona? Sí. Mira, nosaltres tenim com 3 línies de treball, així com molt clares. D'una banda, una que té a veure amb tot el canvi institucional, amb com fem perquè el feminisme entri dintre de la institució, impregni la institució, i per tant aquí hi hem incorporat actuacions que tenen a veure, per exemple, amb tot el tema de la composició dels espais a dintre de l'organització, que tenen a veure amb les convocatòries de subvencions, en com introduïm aquesta perspectiva de gènere en tots els plans i els programes de l'Ajuntament perquè realment no hi hagi biaixos de gènere en el seu desenvolupament i, per tant, tothom pugui accedir a tots els àmbits de la nostra ciutat, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit esportiu, en igualtat de condicions i pugui participar plenament en aquests àmbits. Aquest seria un primer bloc d'actuacions. Després tenim un altre bloc d'actuacions que té a veure precisament amb tot el tema de l'economia per la vida i l'organització dels temps, que una mica en la línia del que comentava abans. La nostra proposta política el que defensa és una mirada de l'economia des d'una perspectiva feminista, una mirada que s'allunya del capitalisme clàssic, que ens porta cap a unes lògiques molt productives i que invisibilitza tota la part de cures i tota la part de treball no productiu o de la part de treball no productiu i que al final pensem que és una lògica que no ens afavoreix, no ens afavoreix com a societat perquè les cures són imprescindibles perquè la societat funcioni i a més pensem que hi ha altres models econòmics que cal potenciar i visibilitzar. I aquí entrarien algunes de les actuacions concretes que tenim en matèria de comerç. I després tenim un altre eix que ja és el tema de ciutats de drets, que li anomenem. Aquí el que fem és agafar tots els àmbits de la nostra ciutat, és a dir, en tema d'interculturalitat, en tema d'educació, en tema esportiu, en tema cultural. Què fem? Quines propostes tenim en cadascun dels àmbits per aconseguir que, com et deia abans, que la mirada sigui una mirada feminista, que no hi hagi biaixos, que dones i homes puguem accedir en condicions d'igualtat en tots aquests àmbits i així avançar en termes de justícia de gènere. Cullo així una miqueta el guà que m'has llançat sobre el comerç. Quins són els projectes que més o menys que esteu activant en matèria de comerç pel que fa a aquest segon eix d'economia i organització del temps? Mira, et faig una mica 5 cèntims dels objectius, més enllà de... Nosaltres ens estructurem així, tenim un pla, un pla que és com el document marc que guia les actuacions que portem a terme des de l'Ajuntament, que ja està estructurat amb aquests 3 eixos i més enllà d'això el que tenim són propostes específiques per desplegar cadascun d'aquests eixos. I en concret, amb el tema d'economia, tenim una mesura de govern que és d'economia feminista, que té diferents objectius, que van en la línia del que et comentava, de potenciar aquest altre model econòmic i sortir una mica de les lògiques més estàndards i homogènies. I aquí tenim diferents actuacions, diferents objectius, un dels quals, per exemple, és lluitar contra l'impacte de les conseqüències derivades de la Covid en l'ocupació de les dones a la ciutat i promoure l'equitat de gènere i la qualitat en el mercat del treball. Un altre dels objectius és lluitar contra la feminització de la pobresa i la precarietat. Aquí tenim una convocatòria de subvencions específica contra la feminització de la pobresa i la precarietat, per exemple. Tenim també tota una línia de potenciar els recursos tecnològics i el tema de la bretxa digital. I en aquest punt destacar el projecte de Dones Tech i una mesura que tenim també específica per potenciar les vocacions tecnològiques i a més que es fa una formació en dones que estan en situació de precarietat, se les forma intensivament en vocacions tecnològiques i després es fa un acompanyament cap a la inserció sociolaboral. Després, tenim també tot el tema de suport a dones emprenedores, a dones professionals i a dones directives i tota una línia d'assessorament i acompanyament a empreses per introduir i aplicar mesures d'igualtat. Tenim tota la línia d'augmentar la corresponsabilitat de l'administració pública i de les empreses amb tot el tema de la corresponsabilitat dels homes. Després tenim una línia de millora de les condicions en què les persones presten els treballs de cures, també en la línia del que comentàvem abans. Tant les cures que realitzen de manera remunerada com no remunerada.
I després també hi ha tota aquesta altra línia de tema de comerç que aquí tenim, per exemple, et destaco algunes de les actuacions que tenim. Hi ha prevista una campanya per xarxes socials per donar visibilitat a les dones que treballen en el sector del comerç. Tenim tot un treball d'incorporar la perspectiva de gènere en les bases de subvencions que tenim en el comerç. Està previst també fer una diagnosi i un pla per veure com s'incorpora aquesta perspectiva de gènere en el sector comercial, veure una mica quina és la situació i de quina manera podem incorporar aquesta perspectiva. Hi ha prevista també una campanya de sensibilització i formació vinculada a escoles i instituts per combatre estereotips de gènere en les ocupacions feminitzades i precaritzades, que també està una mica relacionat. Tot un tema de formació professional en economia circular per dones i per comerciants. El tema de suport a empreses, que és un servei que oferim també a comerciants i a empreses més petites i mitjanes. Tallers d'empoderament i també per veure com definim protocols i establim mecanismes de detecció per tot el tema de les violències sexuals. I aquestes serien algunes de les actuacions que tenim previstes en l'àmbit de comerç. Perquè, clar, dins del consistori entenc que hi ha com els diferents departaments, això ja és una pregunta una mica més d'organització i de com tot el vostre coneixement des de la vostra àrea de feminismes i LGTBI passa també a l'àrea de comerç, que està gestionada, evidentment, per un altre equip, una miqueta perquè nosaltres també entenguem quina és aquesta comunicació, perquè pel que es veu n'hi ha molta, perquè el feminisme comença a estar present en un sector que fins ara potser el tenia una mica oblidat. Com funciona a nivell intern tot aquest, al cap i a la fi, tota aquesta sensibilització i també aquest apoderament de les institucions que abans ens comentaves? Sí, mira, dintre de l'Ajuntament de Barcelona hi ha un servei, que és el Servei de Transversalitat de Gènere i Polítiques del Temps, que es dedica precisament a anar treballant amb cadascun dels departaments de l'Ajuntament per poder anar veient quines actuacions s'estan portant a terme en aquell àmbit en els que es podria incorporar una mirada de gènere per aconseguir que hi hagi realment igualtat en cadascuna d'aquestes actuacions i també per veure si hi ha altres actuacions noves a crear en cadascun d'aquests àmbits per poder avançar en aquest sentit. Per tant, amb el document aquest que et comentava, és l'espai, és un document que s'ha elaborat de manera participada, tant amb ciutadania, amb entitats, com amb tècnics i tècniques municipals, i en el que es va veient això, en cadascun dels àmbits, de quina manera podem avançar en matèria d'igualtat de gènere en aquell àmbit en concret. I a partir d'aquí hi ha espais de seguiment tècnic en els que es va fent una avaluació de quina manera, per veure de quina manera i fins a quin punt s'estan implementant aquestes actuacions. I ja per acabar, fent una mica d'autoavaluació, també hi ha alguns sectors en el que veieu alguna mancança també i dieu, mira, doncs, a part de tot el que ara ens has comentat, de totes aquestes projeccions, de totes aquestes idees de futur, però potser que diguem, mira, aquí farem més incidència perquè ho veiem necessari o aquí estem invertint molt temps també i molt esforç perquè creiem que és necessari. Sí, jo diria en tot el tema de cures, saps? Sabeu que un dels projectes que també hem impulsat amb molta força en aquest mandat ha sigut tot el tema del Barcelona Cuida i tot el tema del canguratge, tot el tema de Vilaveïna, que al final es tracta de posar en el valor que requereix realment tot el treball de cures imprescindible, com et deia, perquè al final a nivell social puguem funcionar i millorar les condicions de les persones que estan treballant en aquest sector. Aquí estem treballant per l'elaboració d'un pacte municipal per les cures i crec que és un dels punts en els que estem posant molt i molt d'esforç. Molt bé. Agnès Cabot, moltes gràcies per ser avui aquí i feliç Dia de la Dona. Moltes gràcies a vosaltres.